Bon dia, Paco. Com va això? Tu, que se me sondà la casa plena d'aigua. Sí, home. Sí, home, mira, i aquestes pluges, això, no? Pues anem a... Ara obriré un part, ¿vale? Prepararé tot i t'enviaré un perit perquè t'ho solucioni el antes possible i així millorem els danys que te pugues tindre en casa. Perquè la nostra prioritat és que tu i la teva família estigueu tranquils i segurs. Pots confiar en nosaltres.